Bé, doncs anem a parlar ara, a abordar la qüestió dels països catalans, i per fer-ho comptem amb quatre especialistes, un d'alguns dels territoris que formen part dels països catalans. Per el Principat, la Catalunya del Sud, el doctor Agustí Colomines, que és director acadèmic de la càtedra Josep Termes de la Universitat de Barcelona, és especialista en història del nacionalisme i en l'estudi de l'evolució de la historiografia. És autor, amb Josep Termes, de Patriotes i Resistents, història del primer catalanisme. Amb Vicent Tolmos ha escrit Pensar la contemporaneïtat, 18 entrevistes sobre la història. I amb Isidor Marí i Anastàsia Monges és autor de Tots som diferents, textos normatius de la UNESCO sobre la diversitat cultural i lingüística. Pel que fa al País Valencià, intervindrà el doctor Vicent Flor, que és professor del Departament de Sociologia i Antropologia Social de la Universitat de València, és especialista en la identitat de la societat valenciana contemporània i autor de Noves glòries a Espanya, anticatalanisme i identitat valenciana, i és editor de Nació i identitats, pensar el País Valencià. Per les Illes Balears intervindrà el doctor Sebastià Serra, és catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat de les Illes Balears, especialista en Història de la Cultura, de la Societat i la Política a les Illes Balears i a la Mediterrània Occidental Contemporànies. És autor de projectes modernitzadors a Mallorca, des de finals del segle XIX fins al final de la dictadura franquista, de moviment associatiu a les Illes Balears des de finals del segle XIX fins a l'actualitat, i és director, amb l'Antoni Marimon, del Diccionari de Partits Polítics de les Illes Balears 1900-2008. I finalment, pel que fa a la Catalunya del Nord, hi parlarà el doctor Alavall Lacferrer, que és professor de Llengua i Cultura Catalanes de la Universitat de Perpinyà a Via Domitia, és especialista en Llengua i Identitat Catalanes a la Catalunya Nord i és autor de Societat, Llengua i Ensenyament del Català a Catalunya del Nord i de Catalunya Nord, Societat i Identitat, Reflexions, Vivències i Panorama Català. Intervindran successivament i té la paraula el doctor Agustí Colomines. Molt bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, moltíssimes gràcies per la invitació a parlar aquí aquesta tarda i per fer-ho acompanyat de tan il·lustres amics, no? Bé, a mi em demanen que parli d'això dels països catalans, no? Des de la perspectiva de Catalunya, no? Jo començo amb una constatació taxativa que ja vaig defensar amb un article publicat l'any 2005, que es deia El nom no fa la cosa, en un llibre col·lectiu que es va publicar a Mallorca, que es deia Països catalans en plural, i aquesta constatació taxativa és que històricament no ha existit mai una identitat lligada al concepte de països catalans, no? Per tant, que és un nom i no pas una realitat jurídica ni una realitat política. Aquesta, diguem-ne, realitat catalanitat invertebrada, si ho volen dir-ho així, no? Com a la manera ortegiana de la qüestió, ha estat així des del moment mateix en què es va produir la conquesta valenciana i mallorquina, no? Segons els especialistes en la qüestió, l'ocupació de les Balears va ser una induïda pels mercaders catalans com un objectiu estratègic per afavorir la seva expansió per la Mediterrània, mentre que la valenciana va ser projectada per la noblesa aragonesa com una prosecució de la reconquesta dels territoris de l'Islam per incrementar l'extensió dels seus dominis i proporcionar-los una sortida al mar, no? Per tant, si ens rebatem els orígens històrics, és evident que no hi havia una voluntat, diguem-ne, expansiva des del punt de vista nacional. És evident que el que fan és repoblar amb gent aquells territoris, no? Dic això perquè és important a l'hora d'entendre que en la contemporaneïtat mai s'hagi produït, per exemple, el que es produeix amb altres llocs del món, a Macedònia, per exemple, no? O a la
mateixa Sèrbia, no? Que, o fins i tot a l'Alemanya, si ho volen, en relació a Àustria, no? Que és pensar en termes de, no? De gran Catalunya, per dir-ho així, no? O amb aquest irredentisme que en general és pensar que aquells territoris on es parla català és Catalunya. No? Això només ho ha pensat una persona, i a més ho ha escrit en un llibre i es diu Josep Guia, no? Que és quan va escriure allò que es deia és molt senzill, digueu-li Catalunya, però només crec que és una persona en tots els països catalans, per emprar el terme, que hagi pensat en aquests termes. No? Per tant, des d'un punt de vista històric, que és el que... que és el que jo defensava en aquest article, doncs és evident que no ha existit això. No? El que passa que sí que és veritat que inevitablement es va produir, diguem-ne, una expansió de la catalanitat en aquests territoris. En el cas de les illes d'una manera més notable i uniforme, en el cas del País Valencià és diferent, perquè com que la repoblació no és únicament de catalans, sinó que també és d'aragonesos, doncs tenim una cosa que el catalanisme, diguéssim, ha prescindit d'ell durant anys, que és que existeix el castellà com a llengua pròpia dels valencians en algun dels territoris, precisament. No? És a dir, el que abans el Roger Buch explicitat en relació a Catalunya, doncs amb el súmate, diguéssim, no? En el cas del País Valencià, és que això seria fins i tot una ofensa a la majoria, a una bona part de valencians que tenen el castellà com a idioma propi. No? Però aquesta ara seria una altra discussió que no val la pena entrar-hi. No? Però en tot cas, en tots els projectes secessionistes catalans, per dir-ho així, amb el projecte de 1640 o amb el projecte de 1714, aquesta idea de països catalans, ja sé que formulada d'aquesta manera mai es va fer, però aquesta possibilitat mai va existir. Perquè, entre altres moltes coses, institucionalment es van anar construint com a entitats polítiques pròpies. No? Per tant, d'on parteix tot això? D'on surt aquesta idea? No? És Teodor Llorente el primer que parla amb aquests termes. O és la generació dels 60, com diu el Juli Capilla, la primera generació que pensa els valencians en termes... per exemple, nacionals. Jo, bàsicament, posaré molts exemples i parlaré molt del País Valencià perquè, és, com sap Vicent Flor, és, diguem-ne, és quasi bé el meu segon país. Per tant, ho conec des d'una forma molt directa. En canvi, des del punt de vista, diguem-ne, he fet com tots els catalans, que les illes les coneixem perquè hi anem a banyar-nos. No? I, per tant, conec poques coses de les illes més enllà de les costes, no? I per tant posaré menys exemples de Mallorca, no? Però en tot cas és veritat que aquesta generació dels 60, la primera que va formar-se, a més, com diu Capilla, és la primera que es forma des de la, diguéssim, amb aquesta perspectiva nacional i alhora universal, diu ell, no? Diu perquè és la primera a formar-se a l'estranger, fora de l'Estat, a més, no? Diu Lluís Vicent Aracil, Joan Francesc Mira, Jaume Pérez Montaner, Vicent Álvarez, etc., van completar estudis als Estats Units i a França, no? La conseqüència va ser que, a banda de formar-s'hi, n'hi van dur materials nous, noves perspectives, que eren la sociolingüística, l'antropologia, la literatura, homologable a qualsevol literatura o qualsevol cultura nacional. I això, en bona mesura, és el que els empelta, no? Amb el món de la catalanitat, amb el món intel·lectual català, no? de Catalunya. No? I tot plegat és fruit, en definitiva, no? d'aquest aquest brugit intel·lectual d'aquell moment, no? Que el que intenta
és desfer-se també una mica de les vores, de les restriccions que imposava el franquisme. Ara bé, també és veritat que aquesta generació només s'entén amb motiu de la creació, de la publicació, perdó, d'un llibre que acabarà sent capdal, que és Nosaltres els valencians, l'any 1962. No? Clar, l'any 1962, aquest Nosaltres els valencians es converteix en un referent per als joves valencians, però també per l'antifranquisme català. No hem d'oblidar que aquest és el primer llibre de la col·lecció que obre Edicions 62, que és un projecte editorial fet des de Catalunya. No? La veritat és que aquella generació va creure en el seu país i s'hi va abocar en cos i ànima per, diguem-ne, alletar un valencianisme realment modern, connectat amb el catalanisme, connectat amb el món, democràtic, intel·lectualment força madur i profund, i que precisament per això va saltar, diguem-ne, va fer saltar, perdó, l'espurna d'un nacionalisme espanyol que cada vegada es va fer més exacerbat a mesura que anava passant el temps. En un primer moment, probablement, no hi havia, diguéssim, no hi havia l'animadversió que hi hauria després. No? Ara bé, la relació, per tant, entre el món valencià i el món català era fluida. Fuster és un senyor que escriu en català i en castellà a la premsa de Barcelona, primer al Correo Català, després al Noticiero, després a Teleexpress, a La Vanguardia, no? I a més hi podríem afegir les revistes com Destino, Serrador, Por Favor, Jano, El Món, no? És a dir, que en gairebé més de 30 anys i tancat des de la seva casa de sueca, no? Aquest senyor va escriure, no? Més de 4.000 col·laboracions a la premsa, que no és dir poc, no? I a més va assentar molta doctrina, no? Va escriure tant, entre altres coses, perquè vivia d'això, i per tant necessitava escriure molt per alimentar-se, no vol dir que tot el que va escriure fos bo, però sempre passa amb els autors que escriuen tant. El que vull dir-los és que Fuster, i també ho he escrit en aquell llibre que aquí ha portat l'amic Flor, que es diu Sobre nosaltres els valencians, no? Que Fuster en aquell llibre explica o dissenya una interpretació del País Valencià que des del meu punt de vista és absolutament errònia, no? Com després s'ha demostrat abastament per molts estudis, des dels primerencs de l'Ernest Lluch, no? Fins a altres, molt més recent, que és entendre el País Valencià com una mena d'anomalia. És un país anòmal, no? Diu ell directament en la introducció, diu: som un poble nòmal, els valencians, però les anomalies d'un poble mai no són fortuïtes, mai no venen solament provocades per la crisi d'una generació ni per l'aleatòria deslleialtat d'unes oligarquies. Tenen llur origen en zones més internes i en mòbils més incisius a l'ésser col·lectiu. Jo crec que aquesta idea de l'anomalia l'acaba comprant Catalunya. Catalunya compra el País Valencià com una anomalia. I això s'ha perllongat al llarg del temps. Tot el que ens arriba del País Valencià és en termes de conflicte. Pràcticament mai ens arriba al País Valencià, per exemple, en termes d'amabilitat, cosa que, en canvi, sí que passa en les Illes Balears. Les Illes Balears tenen més bona premsa a Catalunya, com els catalans també tenen més bona premsa a les Illes Balears que no pas al País Valencià, no? I no només per això, sinó segurament perquè, per exemple, el Col·legi d'Arquitectes era de Catalunya i Balears. La Caixa, abans de canviar-li el nom i posar-li l'estrella, era de Catalunya i Balears. No? Per tant, amb les Balears sempre hi ha hagut una relació més amable, més tranquil·la, més pausada,
Entre altres coses, també és veritat perquè els Gonelles no eren diguem-ne tan bèsties ni tan agressius, no? Encara que això és relatiu, perquè depèn de si tu has de viure o no, l'agressivitat és relativa, no? Però vaja, vist amb una certa distància, doncs són una mica menys agressius que no pas ho siguin al País Valencià. Per tant, aquesta idea d'anomalia, no? És a dir, el normal és el model català, el normal és el model de creixement de Catalunya amb una burgesia, que no sé què, que tal i que qual, i pim i fa la industrialització, patapim, pataplam, i en canvi el País Valencià, no? Prenent, que jo ho dic en aquest llibre i estic convençut, no? Prenent el model de Vicente Vasco Ibáñez, que és el model que té en el cap, encara que no ho confessi, però si llegeixes altres escrits de Fuster, és claríssim que està influït per Cañas i Barro i la seva manera d'entendre, no? El País Valencià, desprecia, per exemple, que València capital sigui una capital comercial molt important i, per tant, que tingui una burgesia molt més dinàmica del que realment s'ha volgut dir, perquè si no tampoc s'entendria la plaça de l'Ajuntament, per posar només un cas, que està amb uns edificis i amb uns casinos que només són possibles d'entendre des de la perspectiva d'una burgesia del segle XIX. No? Per tant, ja dic que aquesta anomalia, no, fa que en el fons a Catalunya li vagi bé, per exemple, no, perquè la referma internament, i sempre hi ha un negre, per dir-ho així, que està pitjor que no pas estàs tu. No? Ja sé que els guardians de la memòria fusteriana es foten dels nervis quan explico això, em dediquen uns apeitats bastant bèsties amb alguns llibres que es publiquen últimament, especialment alguns membres corresponents d'aquí, de la societat i de l'institut, però és igual, diguem-ne, perquè crec que no és un problema d'essències ni de guardians, sinó simplement és d'anàlisi historiogràfica de quin és el plantejament que es fa sobre això. No? És veritat que en un moment determinat hi ha un projecte general de, diguéssim, de pensar, i torno a la idea aquella que els he dit al principi, de pensar cadascuna de les parts dels Països Catalans des del seu interior. Per tant, Notícia de Catalunya, que s'havia de dir nosaltres els catalans, de 1954, és pensar la catalanitat. Nosaltres, els valencians, és pensar la valencianitat, i aquest és del 62. I els mallorquins, de Malià, de Josep Malià, és del 67. Quedo un pròleg, precisament, de Fuster, que és un pròleg que fa una exaltació dels Països Catalans, que en la reedició d'aquest llibre, l'any 1977, que Malià li canvia el títol i que li posa la nació dels mallorquins, el pròleg desapareix. Per què? Perquè quan més ens aproximem al canvi democràtic, més lluny s'està d'aquesta unitat. I diguéssim, on es veu més clarament això és en el Congrés de Cultura Catalana. El Congrés de Cultura Catalana, que és una iniciativa, no, del Col·legi d'Advocats de Barcelona de 1975, i al qual aquí l'amic Sobrequés hi va participar abastament, no, és una iniciativa realment de Països Catalans. No? És una iniciativa que s'extén per tot el territori. És una iniciativa que pretén dissenyar el país que vindrà. I aquí participen aquesta generació dels 60s i 70s definint el que ha de ser el país des del punt de vista de la política, des del punt de vista del territori, des del punt de vista de la llengua, des del punt de vista, no, de tots, de l'economia, de tots i cadascun dels àmbits, no, i que es puguin pensar en la construcció d'un país. No? Si vostès agafen, no, el que després va quedar reflectit en tres volums i es resumeix el que diu el Congrés de Cultura Catalana, és quan a la llengua s'acorda propulsar la normalització lingüística arreu dels Països Catalans, diu,
arreu dels Països Catalans a través de la creació de departaments de planificació lingüística i defensar la unitat de la llengua catalana. Estimular l'estudi de la història local i reciclar els professors. Exigir una política educativa on el català fos la llengua vehicular de l'ensenyament. Reforma immediata del dret de cara al restabliment de les institucions autonòmiques. Disminuir els desequilibris territorials a través d'una nova ordenació política. Desaparició de les diputacions i l'estructura provincial. Promoure un model de desenvolupament econòmic que acabi amb els desequilibris territorials, adaptació de les estructures de l'IEC als nous temps i transferència del CSIC al futur govern autònom català, creació de l'Institut de Projecció Exterior de la Cultura Catalana per projectar a l'exterior les conclusions del Congrés. Ho va dirigir l'Enric Garriga Trullols, no? Que era que era membre per exemple, i cap de la secció internacional i que a més militava en un partit que dirigia el meu pare, que aleshores es deia Partit Popular de Catalunya, no? Que no té res a veure amb l'actual, no? Era independentista. No? És clar que el Congrés de Cultura Catalana responia a la lògica antifranquista i aquí tots els que militaven al Front Nacional, tots els que ha explicat el Roger Buch, no? Els Pata Negra, no? Els Pota Negra, aquests independentistes Pota Negra, del Sant, del, no? No, els de l'MDT, no? Perquè aquests eren uns, ni existien, eren uns cadells i no? Encara havien de venir, no? Però els del Sant, no? Els del Sant que ara estan en Iniciativa, no? Havent passat per mil llocs, per dir-ho així, no? Els del Sant que ara estan a Esquerra Republicana després d'haver passat per mil llocs, no? Els del Sant que te'ls trobes al PSC després d'haver passat per mil llocs, no? Els de Front Nacional de Catalunya, no? Els de l'IPC, no? Que no vol dir índex de preu del consum, sinó vol dir independentistes dels Països Catalans, no? El MUM i un llarguíssim, etcètera. Però aquí és on es produeix el tall. Ho ha explicat abans el Roger Buch i té tota la raó del món. No? Les eleccions autonòmiques, les eleccions autonòmiques a cadascun dels llocs, per dir-ho així, i la creació dels estatuts d'autonomia va fer desaparèixer no només l'independentisme, que és evident, sinó va reciclar a tota aquella generació dels 60 que es van convertir en autonomistes directament. I van construir els seus països sense tenir en consideració, més enllà de la relativa, diguem-ne, i de l'espiritual, els altres territoris de la catalanitat. No? Per tant, l'Estatut d'Autonomia del 79 català, el 82 valencià i el 83 mallorquí, entronitza l'autonomisme, no? Jo li he sentit explicar a la Eva Serra, i té tota la raó del món, que l'autonomisme, en el fons, ha estat més, diu ella, perniciós per la idea de Països Catalans que el propi franquisme, no? Perquè ha institucionalitzat justament la separació, fins al punt de, com ara diu el Roger Buch, que els independentistes catalans, els sobiranistes catalans, ni es plantegen per al forre, llevat d'uns, que són els de la CUP, que ho fan d'una manera sincera, i els d'Esquerra Republicana només nominal, no? Que parlen de Països Catalans no? En un sentit ampli. No? Però que, vist des de les illes o vist des del País Valencià, fot riure perquè són absolutament minoritaris, com tothom sap. No? És una il·lusió òptica que Agustí Cerdà, no? Que és el cap d'Esquerra Republicana al País Valencià, sigui diputat al Congrés, si un pensa que ho és no per la circumscripció de València, sinó que ho és per la de Barcelona, no? Perquè és un diputat cunero en aquest sentit, no? Perquè el que fa és sortir per una circumscripció a la qual Esquerra Republicana té diputats, però a València no en treu ni un. No? Per tant, pot generar una il·lusió òptica que no existeix. No? Si al mateix tema això, i ho he explicat en un altre llibre, que es diu El País Valencià, segle XXI, sud enllà, el País Valencià vist des de Catalunya, que és del 2010, que vaig publicar en un article que es deia El País Imaginat. No? En aquest llibre, que és un llibre col·lectiu, Josep Maria Muñoz fa servir una facècia de Bernard Shaw per arrencar el seu article. I la facècia en qüestió diu: Anglaterra i els Estats Units són dos països separats per una mateixa llengua. No? Doncs bé,
malgrat que estiguin separats per una mateixa llengua, tenen una espècie de relationship, no?, que els fa anar a la guerra, fins i tot contra l'Iraq o qui sigui, agafats del bracet sense cap mena de problema. No? Els Països Catalans són, no?, diguem-ne, tres països units per una mateixa llengua i separats per la política. És a dir, la política els separa, la política i els imaginaris, perquè cada vegada els imaginaris són d'una manera més descaradament allunyats, llevat de quan fem, diguéssim, taules com aquesta, no? Però en general allunyats. Hi ha contribuït moltes coses, ara s'enfadaran, però hi ha contribuït la creació d'universitats pròpies, per exemple, a les Illes Balears. Abans els estudiants venien a Catalunya a estudiar. Ara no fa falta traslladar-se si és que no tenen nòvio, que fa que els traslladin, no? Però en general, perquè quina necessitat tenen de traslladar-se a Barcelona? El País Valencià té tantes o més universitats que la pugui tenir a Catalunya, per tant, tampoc hi ha prestigiosos professors, no cal ni dir-ho. No? I a més, quan es crea una cosa potent com TV3, per exemple, que és una cosa que va començar a funcionar el 10 de setembre del 1983, tots els informes fets, per exemple, per Mediacat, que és un observatori de la comunicació en català, tots els informes que s'han fet en relació a això expliquen d'una manera claríssima que de TV3, la catalanitat vol dir Catalunya. Punt i final. A l'estudi que va fer Mediacat sobre el tractament que feia dels altres parts de la catalanitat als telenotícies, era claríssimament espanyol, fet en català, però és espanyol. Segurament perquè el context polític porta que sigui espanyol, perquè vivim a Catalunya, no?, dins l'estat espanyol, i per tant allò que condiciona més és això. I tot allò que fa referència, per exemple, en el cas del País Valencià, torno a insistir, és o en termes folclòrics, és a dir, quan parlen de falles, o embolats, o que bou embolat, no? El temps. Sí, un segon, ja vindrà allò del temps, ja vindrà el temps. O des del punt de vista, del conflicte, conflicte polític, conflicte social, no? Etc. Però no res més que això. I aleshores arriba el mapa del temps famós, no? Que és l'única icona, no? L'única icona que un es podia preguntar, i per què no hi posen la franja de Ponent? Ja posats. I la franja de Ponent no li posen, per exemple. No? I dius, per què no? Si havíem de parlar en termes, si el que s'intentava era fer això, no? Representar icònicament el que són els Països Catalans, l'única cosa que ha fet això, en definitiva, és encabronar sense donar, amb perdó de l'expressió, sense donar una solució política real, no?, a la catalanitat. No? Era, en aquest sentit, des del meu punt de vista, absolutament negatiu. No? Perquè si des del punt de vista de supervivència i el reforçament de la llengua i la cultura catalana, TV3 havia de ser plural, no ho és ni tan sols en l'utilització dels accents. Perquè durant anys a TV3 estava prohibit parlar en qualsevol accent que no fos el de català central, que era una norma que havia imposat el Francesc Balmerdú, no?, que era el cap de lingüístic de TV3. No? Després això es va relaxar i ara hi poden parlar de Lleida, que poden semblar com si fossin valencians, diguéssim, no?, o algun tortosí, que també pot passar, no?, però en definitiva fins fa molt poc ni es podia salar a TV3, no?, ni es podia parlar amb l'E, etcètera, etcètera. No? Per tant, què vull dir amb això? Que la televisió no ha estat un vehicle, no ha estat un vehicle real. Ha estat un conflicte, però no ha estat un vehicle. I a més ens ha costat
molts diners i hem tornat a caure en la mateixa idea, l'excepcionalitat. Hi ha un paio, que és el que té les antenes, que es diu Eliseu Climent, que és el bo i al qual hem de donar suport. No coneixem res més, però aquest és el bo. No coneixem que, per exemple, el bloc nacionalista en el seu temps, abans de ser Compromís, el bloc nacionalista valencià és la tercera força municipal al País Valencià i té 2.000 no sé quants regidors en tot el territori. Això no ho coneixem, no tenim ni idea. Té més regidors que els que tenia Esquerra Republicana durant anys a Catalunya. O tenia més regidors que els que la CUP, vaja, no cal ni dir-ho. No? Però això ho desconeixíem. Només coneixíem això altre. No? Del PCM, doncs, pràcticament res, tampoc. No? Menys encara. No? A més, portaven una S socialistes i déu-n'hi-do. No? Després s'ha acabat convertint en un conflicte, això, no? Per segons qui. Per tant, jo que em pensava que la gran salvació seria internet, ha resultat que tampoc. Ha resultat que tampoc, perquè ningú posa com a preferit, per exemple, la veu del País Valencià, que és un diari d'internet, d'informació general. No, tothom a Catalunya què obre? La primera cosa que obre els més indepes, diguem-ne, VilaWeb, que aquest és l'únic diari digital a Catalunya que parla, per exemple, dels països catalans amb normalitat absoluta. Està incorporat, és, ja està. Clar, que és veritat que la qüestió és que el director és un valencià, no? Però ni el Singular digital obre així, ni Nació Digital ho tracta d'aquesta manera, no cal ni dir-ho, les webs dels diaris normals i corrents, no? Jo m'he permès portar, que ara no ho llegiré, no? Però m'he permès portar M'he permès portar una llista llarga, no? De diaris que tenen edició digital, no? Del domini lingüístic, i estic segur que si llegeixo la meitat de vostès mai han obert, doncs no sé, el diari de les comarques del sud del País Valencià, que es diu La Informació, no? Mai han obert o poques vegades obren Levante, poques vegades obren La Clau, segurament mai obren l'Independent, no? L'Independent, perdó, que és el cas del Rosselló, perquè no ho tenim incorporat, això. Nosaltres llegim La Vanguardia, que llegeix La Vanguardia, que ja no ho faig jo, però el qui ho hagi ho faci, El Punt Avui, el no sé què, és a dir, regionalitzem d'una manera clara els nostres imaginaris. No? Per tant, ergo, no és d'estranyar, i amb això acabo, no és d'estranyar que arribem al procés sobiranista i, evidentment, quan un veu que té la mà a tocar, doncs fa com l'Héctor López Bofill en el seu llibre, aquest que ha citat, no? que ara me'n recordo com se diu el llibre, però ja em vindrà al cap, Cap a la independència, no? Això mateix, el llibre aquest, que si un llegeix, doncs té aquella famosa frase que diu hem de deixar anar llast, i el llast es diu País Valencià i les Illes Balears, i ho diu així, tal clar, i català, i tothom li compra. Moltes gràcies. Moltes mercès, doctor Colomines. Té la paraula el doctor Vicent Flor. Bona vesprada, moltes gràcies al Centre d'Història Contemporània de Catalunya i a la Societat Catalana d'Estudis Històrics per haver-me invitat, és un plaer, i jo considero que tot el que siga que es trenquen els murs d'incomunicació, d'incomprensió que hi ha entre els diferents territoris catalanoparlants i entre les diferents persones que compartim una llengua i diem bon dia, doncs és un element a tindre en qüestió. Jo el que el vinc a dir no és gaire positiu, però no facin el favor de no disparar al missatger, perquè no en tinc exclusivament la culpa, però us diré d'entrada que el terme Països Catalans s'està inventat per un valencià, el senyor Benvingut Oliver de Catarroja, el gran impulsor
del concepte Països Catalans és, ho ha esmentat el professor Colomines, és Joan Fuster, en nosaltres valencians, hi ha altres textos, i ara es diré que el terme Països Catalans avui al País Valencià és un terme en un desús molt important i fins i tot un terme políticament molt incorrecte. I aleshores la primera conclusió podran dir és que els valencians no s'aclareixen, no n'hi ha manera d'entendre's. No? I per tant és veritat que això podria passar. Jo intentaré fer un esforç resumit i didàctic de què crec que està, què ha passat i què està passant al País Valencià per tal d'entendre algunes de les claus. D'entrada, el terme Països Catalans és un adjectiu català que implicaria que tots els territoris i els grups socials que conformen són catalans. Què és aleshores ser català? Són catalans els valencians? En quina mesura ho són? Jo els recomanaria que no faren una enquesta en la ciutat de València preguntant-los a la gent corrent si se sent catalana perquè probablement rebran algun insult. Però anem a intentar trobar alguna explicació. La primera qüestió és evident, és una part important dels valencians són catalanoparlants. A data d'avui, dissortadament, i per primera vegada en la història, som una minoria social al nostre país. Ja n'hi ha més castellanoparlants que catalanoparlants, no per l'assistència de territoris històrics castellanòfons, que sempre han estat demogràficament poc significatius en el territori valencià, sinó per un procés de substitució lingüística molt avançada i la incorporació d'un contingent molt important d'immigració que no s'ha integrat lingüísticament. El País Valencià dels finals dels anys 50 en 2,5 milions de persones, en avui en són el doble, més de 5 milions, i doncs la situació evidentment ha canviat. Hi ha un procés de castellanització molt avançat a l'àrea metropolitana de València i a l'àrea metropolitana d'Alacant. Però al País Valencià n'hi han de catalanòfons. Com a mínim jo ho soc i els meus fills ho són, per tant, com a mínim una generació en tenim. Per tant, en aquest sentit tenim elements comuns. I per tant, si la nació o la construcció política se fonamenta en la qüestió lingüística, el terme Països Catalans s'entén molt millor que si anem a la construcció de la nació com entesa com un demos, com un projecte col·lectiu de decisió, que ho estem veient. Ho ha dit el professor Colomines, i no insistiré, políticament, administrativament, els valencians no han estat mai sota administració catalana. Per tant, algú fins i tot li ha tirat la culpa a Jaume I. El senyor, podem culpar a Jaume I de no haver fet el que tocava, però jo crec que això no té marxa enrere. Per tant, per exemple, es posa un llibre que està a punt d'eixir de la Universitat de València, és del professor de Rafael Company i Mateo. Si ens fixem, per exemple, en este mapa, que és d'un atles etnogràfic italià dels anys 30, de l'any 27, els valencians apareixen en la frontera catalana i València, els valencians serien catalans, serien catalanoparlants, i per tant n'hi ha molts exemples, i molta de la gent del País Valencià que s'estima el futur de la llengua catalana, és lògic que li hagi donat molta importància a aquest element identitari. Per tant, això és així i es posa només aquest exemple i podríem trobar-ne molts altres. Tanmateix, des del segle XIII fins al segle XVIII, els valencians perdem la nostra estructura política pròpia 7 anys abans que Catalunya, en 1707, a partir de la batalla d'Almansa, fou sobirà, en termes que podem dir sobirà en l'edat mitjana i moderna, que evidentment no és l'actual, i sí, tot i que valencians i catalans sempre han estat, exceptuant alguns moments històrics, sota el mateix estat, la Corona d'Aragó, la Confederació Catalana-Aragonesa i Espanya, de moment, fins al 9N, ja veurem què passa, que no ho sabem, però de moment encara compartim estat, la valencianitat entesa políticament ens du a una altra manera de veure les coses. I en aquest sentit, els valencians políticament, administrativament, mai no han estat catalans. I per tant, si mirem un mapa del Regne de València o diferents mapes, la identitat valenciana ha estat forjada per institucions polítiques pròpies, una generalitat pròpia, i això té una tradició que és veritat que en el 18 s'interromp. A més, Joan Fuster, en la qüestió de noms, parlava que precisament el terme català té aquesta polisèmia, no? La polisèmia
d'aplicat i restringit al territori del Principat de Catalunya i alhora també una llengua i una cultura que cedeix el territori del Principat de Catalunya. No n'hi ha un concepte com la francofonia, la Commonwealth, o la lusofonia, la comunitat hispanoparlant, i de fet Fuster ho lamenta en llibres que en llibres valencians davant la qüestió nacional. Fuster diu: la comunitat catalanoparlant s'ha vist privada per la història i quan més la necessitava d'una designació única i inequívoca, des de la qual les descompensacions sociodemogràfiques en cada moment haguessin pogut redimir-se en un sentit clar d'identitat. I per això la proposta dels països catalans. Per tant, tenim la francofonia, fins i tot té bandera pròpia. El cas dels països catalans pues no està clar, perquè de fet, ara després en parlarem, la senyera de les quatre barres és un patrimoni de tots, dels aragonesos, només dels catalans, etcètera, etcètera. Per tant, la identitat valenciana, en un context, pensem, Fuster escriu el llibre Nosaltres valencians, els anys 60, en un context en el que el franquisme havia arrelat profundament en un país valencià en el que havia hagut una repressió molt significativa, les identitats que tenien que sorgir i en el que l'existència d'institucions pròpies. A Catalunya està la Mancomunitat, se recupera la Generalitat, però el País Valencià no. El País Valencià, des de 1707 fins a la caiguda del dictador Francisco Franco, no hi ha institucions polítiques pròpies. Per tant, Fuster, fins i tot en aquest terme, diu que allò eren foteses forals. Pensa que en els anys 60 la millor manera de que els valencians plantaren cara al nacionalcatolicisme franquista era, i és lògic, a mi em sembla molt comprensible, de la mà de Catalunya i dels catalans. Com que en els anys 60 encara el procés de castellanització popular era relativament recent, havia hagut un procés de castellanització de les classes dirigents, però no popular, la gran emigració dels anys 60 i una part de la meva generació que fa el canvi lingüístic és d'aquesta època, dels anys 60. En Alacant és cert que és anterior, però en aquest context necessitarà necessàriament que se redefinisca en dos aspectes. Un respecte a l'Espanya nacional catòlica i altre respecte a Catalunya, que era vista com la salvació, entre cometes, com la que plantava cara, com la que podia traure'ns els valencians de la prostració. Això, i aquest projecte fusterià, tindrà una reacció molt important que ha apuntat el professor Colomines, precisament perquè per primera vegada en la transició tenen les classes dirigents valencianes el risc de perdre l'hegemonia. Per tant, reaccionen contundentment amb l'estratègia de l'anticatalanisme, que avui no tenim temps d'explicar, però que ha estat molt significatiu. De tal manera, Joan Fuster, en Nosaltres els valencians, diu que dir-nos valencians, en definitiva, és la nostra manera de dir-nos catalans. Joan Fuster, per tant, és un catalanista i això ha estat utilitzat per la dreta i una part de l'esquerra valenciana contra el conjunt del moviment valencianista. Per tant, la llengua compartida era l'element diacrític fonamental de la construcció identitària del valencianisme dels anys 60. Però jo estic, no ho havíem parlat, però estic d'acord amb les tesis que ha plantejat Agustí fa un moment. A partir de l'estat de les autonomies s'institucionalitzen i se recupera l'autogovern valencià i per tant se crea un marc simbòlic i polític clarament separat. Fins i tot l'Estatut d'Autonomia, a diferència de l'Estatut de les Illes Balears, no reconeix la unitat lingüística. La classe més intel·lectual entén que quan diu valencià està dient català, però objectivament no ho diu l'Estatut. L'Estatut no s'utilitza el terme català, l'Estatut d'Autonomia del País Valencià, en cap moment, i a més ha hagut la creació d'un marc identitari precisament separat, un consens autonomista en què parlar del terme fins i tot de llengua catalana, segons com, era mal vist i s'intentava evitar per evitar conflictes, polèmiques, etc. Amb la qual cosa, fins i tot simbòlicament, s'ha donat elements paradoxals. Avui la part majoritària dels valencians veuen la senyera de les quatre barres com la bandera de Catalunya. I sí, és la bandera de Catalunya, però també la bandera dels valencians no venia que anar a veure la llotja de València, està farcida de quatre barres. Però ves i explica això en un procés de manipulació constant de la dreta, de que eixa és una bandera. De fet, en un diari de la dreta valenciana, que és Les Provincias, aquesta bandera se diu la bandera catalanista.
Estrenyar les quatre barres quan tindrem molt que discutir. Per posar-nos un xicotet exemple, un petit exemple del que estem nomenant. Això farà que la gent, els valencianistes o les persones més compromeses en el redreçament nacional del País Valencià se vegin en una situació d'estigmatització que he tingut ocasió d'estudiar i que ara no tenim temps d'explicar. Per tant, fins i tot se podia veure, nosaltres també tinguérem una televisió autonòmica pròpia, uns anys posteriors, seria Canal 9, avui l'actual president de la Generalitat ha decidit tancar-la durant un temps, en la que si a TV3 la realitat era molt principatina o com vulguem dir-la, el País Valencià, des de luego, informant-te per Canal 9, tu no sabies que Catalunya parlava en la mateixa llengua que el País Valencià, ni de lluny. I per tant, havia un element, fins i tot la Generalitat Valenciana, en mans dels partits d'àmbit estatal, se configurava com un contrapoder a Catalunya. Nosaltres teníem incorporat en l'Estatut d'Autonomia, en la reforma, una clàusula, dita clàusula Camps, i jo no sóc jurista, però que és kafkiana. Jo s'ho traduiré al català perquè n'hi ha que traduir-la en aquest cas. Ve a dir-nos que els valencians ja es va bé l'autogovern que tenim, però si per alguna d'aquelles els catalans s'entenen més, nosaltres ens apuntem al carro. Això ho tenim incorporat en l'Estatut d'Autonomia. No explicita Catalunya, però en fi, tot el món s'entén que és així. Aleshores, ha passat una cosa paradoxal. La Generalitat Valenciana, en lloc d'haver estat una institució que afavorira la identitat valenciana, s'ha convertit en un contrapoder a Catalunya i un contrapoder al propi nacionalisme al País Valencià. Qual cosa té el seu interès i que, insistís, no tenim molt de temps en analitzar. Abans se posaven exemples, jo en posaré algun altre. Les reunions entre presidents de les dues generalitats són escassíssimes en tots els períodes històrics, no ara que governa el PP. El president Pujol va reconèixer que no baixava a València per si se veia com una agressió imperialista, o una, entre cometes. Per tant, entre Joan Lerma i el president Pujol hi hagueren, crec que una reunió, una. Ha hagut un procés d'estranyament conscient entre el País Valencià i Catalunya, malgrat que tenim, parlar de la llengua, però tenim elements econòmics i estratègics molt importants. Tots patim l'absència d'infraestructures, la falsència d'inversions de l'Estat, el bandejament de l'eix mediterrani. Ara sembla que una part de la classe dirigent valenciana està començant a donar-se una miqueta compte de que l'anticatalanisme ha estat un mal negoci per a ells i per a tot el país, etcètera, etcètera. Per tant, tenim unes relacions entre valencians i catalans políticament, més enllà de les relacions entre elits, escassíssimes i impròpies de dos governs que, encara que no compartiren llengua, són limítrofs i, per tant, haurien de tenir unes relacions entre veïns més fluides. No ha estat el cas. L'anticatalanisme ha estat un element importantíssim, és veritat. De fet, els valencians, quan els preguntem els referents de modernització, continuem mirant molt a Catalunya. Barcelona és un referent per molts valencians i quan hem vist les dades, aquestes dades que li pregunten en relació a com ens sentim, els valencians destaquen pel seu anticatalanisme, però una de les coses curioses és que quan li pregunten als catalans què pensen dels valencians, tampoc s'avaluen massa bé, probablement com a reacció per l'anticatalanisme, i les dades de la transició democràtica eren molt millor que no ara. Vull dir que una de les paradoxes és que l'estat de les autonomies ha incrementat les nostres suspicàcies recíproques, quan pretesament això anava a millorar en els imaginaris col·lectius. Només algunes dades, poques. Soc sociòleg i som molt amens de les dades, però us vaig a donar molt poques, perquè sé que la intervenció ha de ser curta. Aquest és un estudi del CIS, per tant, en seu en Madrid, i per tant, en tota la cautela, i depenent del govern espanyol, sempre us ho dic als meus alumnes, alerta en el CIS, i crec que fas bé en dir-ho, però bueno, és una referència de 2007 en la que pregunten als valencians quins són els seus àmbits d'identificació territorial. I en una escala de 0 a 10, ahí tenen vostès, si us senyala, ahí tenen la mitjana, 0-1 seria una identificació escassa o 0 o nula, molt lligada a l'odi, i 9-10 la màxima. Ahí està la gradació, fixem-nos en la mitjana. Insistim, no disparen al missatger, però si els valencians es pregunten si tenen una gran identificació en el seu poble, són molts localistes, doncs sí, una mitjana de 0 a 10, de 8-25. En el propi país,
Utilitza la terminologia que va utilitzar el CIS. Comunitat Valenciana, també alta, un 8,6. Amb Espanya, altíssima, un 8,30. Més fins i tot que la pròpia comunitat autònoma. Això duria un altre debat, però no és el cas de per què passen aquestes coses i l'alta identificació d'Espanya. Abans, el nostre himne oficial, que per cert, el va fer oficial el Partit Socialista del País Valencià PSOE en la primera legislatura, que tenia majoria absoluta i per tant no estava obligat a fer-ho, comença amb una estrofa que els sobtarà per a frenar noves glòries a Espanya. Què farem? La història ha estat així, podem analitzar-la després si tenim ocasió. Fins i tot a la comunitat hispanoparlant, un 6%, amb Europa, serien molt europeistes valencians, i quan es preguntem és la terminologia del CIS. Països de llengua catalana, això baixa al 3,80. És evident que no cal ser sociòleg per detectar que alguna cosa passa. He posat així Països de Llengua Catalana en Catalunya per comparar aquestes dades. Lògicament, en Catalunya, malgrat moltes de les coses que hi han eixit, la identificació dels països catalans és molt superior, un 7,12, també inferior que en la pròpia comunitat autònoma, però la diferència molt notòria. Al País Valencià, molta identificació en els països de llengua catalana, que diuen 9 i 10, és un 6,5% de la població, segons el CIS. Un 29% diuen que gens. És a dir, tenim una dada que indica el nombre d'anticatalanistes militants, cosa que a Catalunya és un 4,4. Alguna cosa no s'ha fet bé, és evident, perquè si no aquestes dades no eixirien. Sí que hi ha hagut alguns àmbits en el que la identitat nacional valenciana és més potent. Quan li preguntem pel secessionisme lingüístic, en base a aquest secessionisme lingüístic rutinari, el meu fill va, en menut, els dos van a línia en valencià, i el llibre de text de cinquè, de primària, els explicava quines eren les llengües oficials de l'Estat. Es deia que el castellà era la llengua de tot l'Estat, el català, que es parlava a Catalunya i les Illes Balears, el gallec a Galícia, l'èuscar al País Basc i Navarra i el valencià a la Comunitat Valenciana. Això diu el llibre. El meu xiquet té la sort o la desgràcia, podem analitzar-lo, que jo els dic no, però és la mateixa llengua, jo ho explico. Però és evident que no tot el món té aquesta possibilitat. Per tant, on hi ha un predomini de gent que considera que el valencià i el català és la mateixa llengua? Entre la gent amb alt capital cultural, entre la gent que té estudis superiors. Però conforme baixem de nivell d'estudis, els percentatges de secessionistes són superiors. De fet, en les enquestes, 2 de cada 3 valencians, aproximadament, consideren que el valencià i el català són dues llengües diferents. Són dades molt significatives. Aleshores, i per això potser s'entenga més, el País Valencià ha hagut una mena de resistencialisme cultural molt lligat a mantinguem la unitat de la llengua catalana, més que fonamentar-ho en un valencianisme popular que permetera una base social com la que avui estem veient en Catalunya, que és evident que diguin el que diguin a Madrid, el procés del 9N no és una dèria del president Mas, hi ha alguna gent més implicada, i això s'hi veu, és evident. El País Valencià, i el suport popular és menor. Això explica algunes de les coses. Per exemple, John Fuster va dir aquesta és la nostra trinxera, la cultura. I jo ja estic ben d'acord en que la cultura és molt important. Però potser vostès també estan d'acord amb mi en que l'economia ho és tant o més. I que la política, sense una política pròpia, pues la cultura pròpia també està en una situació molt complicada. I el País Valencià és un exemple. El País Valencià tenim un sistema educatiu en el que la llengua catalana només s'utilitza com a ensenyament general en els centres públics, en els privats és pràcticament inexistent, hi ha línies separades, se segrega lingüísticament i els meus dos fills que van a línia en valencià, molts dels professors no els ensenyen en català. L'ensenyament és inferior al que realment es dona. Per tant, la trinxera no ha acabat d'eixir bé. No ha acabat d'eixir bé. Tant és així que fins i tot aquest allunyament entre el País Valencià i Catalunya i les Illes Balears per descomptat se pot veure fins i tot en aquells que han apostat clarament pel pancatalanisme polític, pels països catalans com una nació política. Esquerra Republicana, que és veritat que
que és residual al País Valencià. Es porta ahir els resultats electorals de les tres últimes eleccions autonòmiques, el 0,32% a 2003, el 0,49 en 2007 i el 0,47 en 2011, perquè ens situem, és a dir, un de cada 200 valencians vota Esquerra Republicana, si arriba. Ja en l'últim document de l'última ponència política diuen el següent. Clar, el procés sobiranista de Catalunya ha fet evident que allò dels països catalans, de que no, primer anirem de la mà de Catalunya i ens salvarem, cada vegada és un discurs més inversemblant. Tant és així que este partit ja defensa la República del País Valencià. És veritat, i diuen en el seu document polític, des d'Esquerra Republicana treballem perquè el País Valencià, que constitueix un subjecte polític sobirà i específic, com la resta de territoris històrics dels països catalans, disposa de la plena capacitat d'exercir el dret a decidir el seu futur. Estem davant d'un espai, un demos, una sobirania separada. És veritat que d'una manera tàctica, perquè reconeixen que l'objectiu no ha canviat, que a llarg termini és la independència conjunta dels països catalans. Però l'estratègia, fins i tot l'estratègia, ha canviat amb una república del País Valencià. Aquesta foto que els duc és de l'última manifestació de la Diada Nacional del País Valencià, el 9 d'octubre, en el que hi serà el seu objectiu. Però tant, per anar acabat. D'acord, este panorama que ens has dibuixat, i quin és el futur de la comunitat catalànica, catalana, com vulguem dir-li? El meu dubte és, paga la pena mantenir un concepte com el de països catalans que genera un refús important, un rebuig important al País Valencià? O és millor anar en una altra direcció? L'últim llibre de Germà Bel, Anatomia d'un desengany, Bel escriu que l'expressió països catalans és impròpia per manca de fonament històric, social i polític i, a més, és desafortunada si tenim en compte consideracions de tipus lingüístic i cultural, diu Bel. No conec altres casos en què la coincidència de llengua en diferents territoris generi l'expressió països X. Ni existeixen uns països francesos, ni uns països espanyols, ni uns països portuguesos, ni uns països anglesos, ni uns països alemanys. Ben mirat, a Europa només existeixen els Països Baixos. Els temps que corren imposen anar superant les concessions estètiques pròpies de la minoria d'edat, madurar és condició necessària per a la majoria d'edat. En aquest sentit, quines serien les línies de futur? Jo crec que no té marxa enrere la Generalitat Valenciana, la Generalitat de Catalunya, els processos que s'estan donant. Un altre debat molt interessant seria en el cas de que se constituir una república catalana, en quina situació quedem balears i valencians, que no us ature aquest procés. Jo crec que ho passarem pitjor, és a dir, els catalanoparlants serem menys a l'Estat, i si amb un 20% aproximadament de catalanoparlants en el conjunt de l'Estat el respecte és el que és, doncs un 8% que passaria a ser, no cal ser, potser m'equivoque, i aleshores el Partit Popular abrace la llengua catalana, diu ara que s'han anat els catalans, però no és un escenari, coincidiran vostès amb mi, probable, atès les situacions en les que estem. Amb la qual cosa, bueno, pues hem de mirar com articular les relacions. Tenim un patrimoni cultural molt important, una llengua i una cultura lletrada compartida. Gràcies a això, jo puc que els meus fills siguin classes en la nostra llengua, si no seria molt difícil la producció editorial estrictament valenciana, i això és un valor a tindre present. Jo crec que ens interessa un coneixement recíproc major, ens interessa refer ponts, i sobretot també tenim interessos econòmics. És veritat que competim en algunes coses, el Port de València i el Port de Barcelona són competidors en alguns aspectes, si van els vaixells al Port de Barcelona no van al de València, i a l'inrevés, per tant això és evident, i és evident que la Lliga la pot guanyar un, i si la guanya el Barça no la guanya el València, i a l'inrevés, no? Això és evident, però també és cert que tenim interessos econòmics molt importants, i a mi m'agradaria que com a mínim una part important de la societat catalana no se desentenguera d'aquests interessos, perquè jo tinc la impressió, estic convençut que els valencians perdem en això.
però jo crec que també els catalans perden en certa mesura. A diferència del que ha dit Agustí, a lo millor jo és que soc massa optimista, les xarxes socials poden ser un aliat, en el sentit que les xarxes socials l'Estat no les controla. L'Estat pot prohibir, i ha prohibit TV3 i Catalunya Ràdio al País Valencià, a més de tancar Canal 9, però no impedís que jo pugui llegir els tuits que escriu l'Agustí i l'Agustí els tuits que jo escric. És poca cosa, és veritat, i caldrà molt més. Però com a mínim la globalització, segons com, podria ser un aliat en la comunicació d'uns interessos compartits en el que la llengua escrita, com les xarxes socials, són fonamentals. I una part, com a mínim, dels valencians la compartim. Hi ha una indústria audiovisual, hi ha editorials, hi ha música que traspassa les fronteres. Abans se parlava d'Obrim Pas, i Obrim Pas és un grup valencià. I, per tant, hi ha alguns elements que poden ajudar a que trenquem les barreres en les que ens l'Estat i nosaltres mateixos ens hem construït. I després, bueno, doncs tenim un patrimoni important. La nostra llengua és una llengua parlada per molt més habitants de moltes de les llengües oficials de la Unió Europea, com és sabut. I per tant, tenim elements que ens poden mostrar un cert optimisme. És veritat que he dit que la situació sociolingüística del País Valencià és complexa, però també és veritat que el País Valencià més de 2 milions de persones parlen català encara avui. Per tant, el repte és este. Jo no tinc les mesures màgiques, però el repte és combinar la unitat lingüística cultural i col·laborar des de la diversitat política, des del respecte d'aquesta situació diferenciada cap a un escenari que és sempre incert. I és veritat que probablement els primers catalanistes, si estiguem veient la situació actual que esteu experimentant en Catalunya, probablement no s'ho creurien. No? Pues, jo sóc dels que pensa que el País Valencià de la història no està escrita i que, malgrat tot, el valencianisme, que s'ha reacomodat d'una tradició molt ètnica, lingüístico-cultural, a una tradició en la que vull compromís, el valencianisme polític parla molt de la qualitat de vida de la gent, i això està molt bé, que ho faça, i que està en un procés de creixement polític, doncs puguem trobar els camins per que aquesta unitat cultural i aquesta separació política originària doncs puguem saber-la combinar amb intel·ligència, com ha estat també una de les nostres tradicions polítiques. I això és el que volia dir-los. Gràcies. Moltes gràcies, doctor Flor. Té la paraula el doctor Sebastià Serra. Bé, moltes gràcies i moltes gràcies per ser convidat en aquestes jornades que crec que tots aprenem. I n'Agustí és un poc culpable de que jo canviï l'esquema del que feia comptes a exposar. I entraré a una sèrie de qüestions. Mirin, a les Illes Balears, en aquesta legislatura política, hem tingut l'ofensiva més gran contra llengua i cultura catalana des del franquisme, des del franquisme dur i pur. Una estratègia de la majoria absoluta del govern del Partit Popular que, seguint directrius de la FAES, això no s'ha d'oblidar, i aquesta estratègia l'ha aplicada a País Valencià i l'ha aplicada a Galícia menys, perquè ha hagut una contestació del propi govern de Galícia, i clar, és a dir, és una estratègia perfectament dissenyada, perfectament pensada, de tipus estratègic contra llengua i cultura, i una estratègia de separar el màxim possible respecte a Catalunya. Però mestres, ensenyants, estudiants i pares han derrotat els governs a les Illes Balears. Hi ha hagut una derrota parcial, no completa, perquè fins i tot el Tribunal Superior de Justícia de Balears en 6 ocasions ha dictat sentències contra el govern de Balears, cosa que és inaudit en aquest sentit, per qüestions referides a polítiques lingüístiques i polítiques educatives. Per tant, a hores d'ara, a les Illes Balears, hi ha més d'un 80% de centres públics,
d'ensenyament públic que no segueixen les directrius del govern de les Illes Balears, sinó que segueixen els seus plans de polítiques lingüístiques que a la llarga dels anys havien anat avançant cap a un ensenyament en llengua catalana, amb llibres editats normalment a Barcelona, amb un professorat amb molta relació, bàsicament en Catalunya, però també amb l'Escola Valenciana, també amb l'Escola Valenciana, i amb un sindicat d'ensenyament potent que també existeix en el País Valencià i també existeix a Catalunya, que en definitiva duen unes línies educatives de progrés, unes línies educatives avançades i de llengua i cultura i amb prous connotacions de països catalans. Per tant, s'ha derrotat parcialment, dic, en el govern. Veurem què farà, falta poc per les eleccions, per tant jo no crec que tingui intents de fer una llei, perquè ara podrien fer una llei i se podria aprovar i exigir l'aplicabilitat d'aquesta llei, però no crec que tingui intents. Han intentat governar, com fa el PP, per decret. I per tant, el que han perdut davant del Tribunal Superior de Justícia són el conjunt de decrets que han fet. Fins i tot, el cos d'inspectors d'ensenyament primari i secundari ha quedat reduït a 8. Han hagut de treure de fora, expulsar tots els inspectors interins perquè estaven en contra del propi govern, inspectors del sistema educatiu. Per tant, la situació ha estat de molta lluita en els centres educatius, insisteix, professors, pares, estudiants, i per altra banda molta lluita de carrer. A Mallorca no havien tingut mai 100.000 persones en el carrer en manifestació en defensa de llengua, cultura, escola, en definitiva. Per tant, en aquest sentit, jo crec que hem de tenir una visió en positiu. Existeixen iniciatives que han sorgit des de vegades d'un territori o de l'altre, o plataformes que jo crec que històricament, jo som historiador, els hem de situar en el seu lloc. Per exemple, milers de persones han vist aquests anys l'orquestra jove de Països Catalans. Una orquestra creada en base a molt de treball, el mestre Bretons n'és el director, vull dir que és un mestre important en la musicologia actual catalana, però també ha treballat a Mallorca i també ha treballat a País Valencià. Aleshores s'ha fet una orquestra de gent jove que està actuant a tots els països, està actuant cada any a Prades, Universitat Catalana d'Estiu, està sortint en el Palau de la Música, va actuar fa poc al Palau de la Música aquí a Barcelona, i en definitiva ha recollit joves també de Catalunya Nord, també de l'Alguer, i per tant hi ha experiències novedoses que estan funcionant. Però què és el que no ens funciona? Moltes coses, moltes. Una és la qüestió, evidentment, política. Avui ja se n'ha parlat prou. Tema polític, mirin, l'any 1931 la Constitució de la Segona República va prohibir que se poguessin federar Catalunya, País Valencià i les Illes Balears. La Constitució ho prohibia. Però hi va haver diputats catalans i mallorquins que varen fer vot particular. Un mallorquí, Gabriel Alomà, que havia estat mestre de Figueres, professor d'institut de Figueres, fundador d'Unió Socialista de Catalunya, entre d'altres, col·laborador de Marcelí Domingo, un home prou important dins l'intel·lectualitat de l'època, fa un vot particular, i jo penso que aquest vot particular ha tingut una força històrica. Però és que la Constitució de 1978 ho torna a prohibir, que és la Constitució actual. És a dir, que aquí hi ha un punt de partida molt clar, una prohibició tàcita i estratègica. Per política de partits, mirin, hi ha un moment, la transició 1975-1976, que hi haurà organitzacions unitàries a partir del model de l'Assemblea de Catalunya, que se fan a Illes Balears, bé, quan parlem d'Illes Balears parlem de cada una de les illes, Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. Nosaltres tenim un problema intern prou important que no només és comarcalització, no és qüestió de consells comarcals, és un tema més profund, més d'insularitat profunda. Però bé, aquest és un tema a anar resolguent històricament. Però hi ha un intent quan comença la transició
i la situem a la transició política en el mateix temps del Congrés de Cultura Catalana, des que en Agustí ja n'ha parlat, que va ser un moment prou important per llançar col·lectius en funció del tema de països catalans. I és en aquell moment en què se popularitza el tema de països catalans, penso jo. Després de País Valencià, clar. Però és un moment en què es popularitza. Però ja en aquell moment, quan hi ha reunió de forces polítiques, més enllà de les instàncies unitàries, de les assemblees democràtiques, quan ens reunim, ja veiem que els partits polítics, gairebé tots, la qüestió de països catalans ens incomoda. Des d'un punt de vista cultural, des d'un punt de vista fins i tot ciutadà, és un tema que se veu. Però des d'un punt de vista polític se pensa molt en la dialèctica estat espanyol. Se pensa molt en qui pot tenir majories. I aquesta qüestió ja incomoda tremendament, o manco des del meu punt de vista. La trobada a cura de forces polítiques, encara en la dictadura, de totes les forces, a cura a Mallorca, una muntanyeta, vigilats per la Guàrdia Civil, com no podria ser d'altra manera, però una concentració important de representants polítics de tots els països catalans, ja va demostrar que més enllà d'alguna declaració, malgrat el voluntarisme de persones que intentaven tirar endavant, que tota aquesta qüestió políticament no aniria bé. Quan ve Tarradellas a Mallorca, 1979, quan se crea la preautonomia, Consell General Interinsular, ve a l'acte fundacional. Però Tarradellas, quan se li demana veure això de Catalunya, Balears, tal, ja va dir que això era molt complicat, que era molt complicat i que se n'és el tanto, va dir ell, el tanto que aquí no cal provocar. Per tant, aquesta qüestió mos ve d'en fora, el tema de dificultats polítiques. Articular organitzacions polítiques o crear delegacions locals, un lloc, l'altre. Bé, això és un tema que segueix el seu camí. A País Valencià han cercat la fórmula de compromís. A les Illes Balears una fórmula que es diu més, però a les Illes Balears, a les eleccions passades en el Parlament Europeu, si sumam els vots de la coalició més, que no es va presentar, sinó que va donar suport a una part de Compromís i una part d'Esquerra Republicana, la candidatura d'Esquerra, si sumem tots aquests vots, més els de Convergència, se fan 25.000, bé, que ja és un resultat positiu per un Parlament Europeu, per les Illes Balears, però és el mateix resultat que treia el PSM, Entesa Nacionalista, tot sol, quan ens presentàvem en el Congrés de Diputats des dels anys 90. Per tant, nosaltres, políticament, el vot nacionalista, juntant els segments, Convergència, vot equivalent a Catalunya, Esquerra Republicana, i en el cas de País Valencià, Compromís, juntant a Balears no s'han superat els 25-30.000. Això vol dir garantir una presència en el Parlament, per estar a vegades un govern de possible coalició, per tenir majories municipals, el poder municipal, però molt allunyat d'un procés en què el nacionalisme pugui donar empenta passes endavant. I són molts anys de feina política, vull dir molts anys, i de persistència. Per tant, fins i tot aquesta fórmula unitària que ara existeix a Mallorca està per veure, les properes, d'aquí uns mesos, està per veure si superarà fórmules més clàssiques. Vol dir perquè a vegades cal aquest dubte. Cal es dubte, però jo som optimista en el sentit que crec que una qüestió prioritària a Balears en aquests moments és derrotar el PP. Derrotar el PP i, a més, una altra qüestió, el PP actual. Perquè el nostre PP tradicional, dels mallorquins conservadors, menorquins i vicenys, era més respectuós en qüestions lingüístiques. No era tan anticatalanista, no era tan agressiu com ho és ara. Perquè ara no només hi ha una qüestió de política lingüística, també n'hi ha una altra, comunicacional. Tenim un sistema comunicacional molt poc de països catalans. Ja s'ha comentat aquí. Però és que ara hi ha unes estratègies del govern espanyol i que ja va denunciar el conseller OMS, conseller de presidència de Catalunya, va venir a Mallorca, va fer una conferència i ho va dir, diu, l'intencionalitat a Madrid és que no pugueu veure molts de canals de TV3. D'esquerra podeu veure. Concretament el 324 i algun altre canal probablement serà molt dificultós que es puguin veure. Però clar,
Nosaltres a Balears per què veiem els canals d'aquí? I els veiem per dues qüestions. Una, perquè hi va haver una gran resistència popular a no poder-ho veure. En el moment inicial, la gent posava fins i tot ametllers, antenes per poder veure el Barça. O sèries de televisió, antenes ametllers en el Pla de Mallorca, que jo això ho he vist. Arrel de subscripcions populars, arrel de lluita, s'aconsegueix crear una associació que aquesta associació fa unes antenes i, per tant, veiem els canals de ràdio i televisió de Catalunya. Però després, amb el govern d'aquí, a un moment determinat, amb el govern de Catalunya i el govern de Balears, fan un acord, un conveni, perquè se puguin intercanviar les televisions i emissores de ràdio. Per tant, vostès, en teoria, poden veure les emissores de Balears i nosaltres poden veure les d'aquí. Però també és vera que s'ha tallat en part. S'ha tallat en part perquè, per exemple, ens desconnecten a l'hora del futbol, per exemple. Per tant, si volem veure quan juga el Barça, l'hem de veure pels canals espanyols o pels canals privats, si és que el donen. Vull dir, per tant, són coses de l'espai comunicacional que fins i tot amb això, a un món tecnificat, tenim dificultats. Però bé, seguisquem un poc en la qüestió optimista. Havíem aconseguit un moment determinat per veure Canal 9 o per veure el segon canal de Canal 9, que era força bo, força interessant. Almenys trobàvem. Trobàvem que era millor el segon que el primer. Però bé, podríem tenir un espai comunicacional relativament televisiu, relativament avançat. Però allà on han retrocedit brutalment és en l'espai comunicacional en premsa escrita, en paper. La Vanguardia tenia delegació a Mallorca, fa molts anys que no en té. La Vanguardia no mos arriba en català, només mos arriba a Balears, edició en castellà. Curiós, curiós. L'Ara, ja fa unes setmanes que només se fa en digital. A Balears només el tenim en paper dissabte i diumenge. Dos dies per setmana en paper. L'Ara, que és un diari prou important en aquests moments i tal. L'Avui, Punt Avui, no arriba des de que han juntat el Punt i l'Avui. I les corresponsalies, vostès no llegeixen coses de Balears a no ser que hi hagi un terratrèmol, a no ser que hi hagi un tema molt gruixut. Però qüestions de Balears vostès en llegeixen molt poques. Nosaltres en llegim més d'aquí que vostès d'allà. I per tant, jo aquí sí que crec que estem en una situació estratègica en què el món de la política i el món de la cultura molt tenen que fer. Molt tenen que fer per tal que hi hagi un coneixement major, més coneixement, més intercanvi, més comunicació. Espai comunicacional, algunes coses tenim. En el món digital sí que hi ha més coses conjuntes. Jo soc més optimista que en Agustí del món digital, perquè hi ha molt de Facebook, hi ha molta de, en fi, molt de mecanismes, sobretot la gent jove i el món professional té molta fluïdesa dins el món digital. I clar, això ens du a una situació de que hi ha molta feina fent en el món de l'educació, de l'ensenyament, d'intercanvi, de coneixement mutu, en el món de la comunicació, i jo penso que si en el món de l'educació, en el món de la cultura, entitats culturals, associacions, etc., i en el món de la comunicació hi ha una certa connexió i una certa tasca, el món polític haurà de canviar una mica. Sobretot si hi ha canvi polític a partir d'uns mesos, eleccions autonòmiques, que tenim eleccions autonòmiques, que són prou importants a País Valencià i Balears, clar, aquí coincidim. Per tant, jo crec que aquí estem en una certa interrelació. De tota manera, fa pocs dies, a Mallorca va venir Miquel Calçada i va fer una conferència, Miquimoto, damunt del 1714. Exitosa brutalment. Imatge comunicacional bastant bona, en general. I a més, ara està preparant 1715, que és quan el decret de Nova Planta mos afecta a nosaltres, a les illes d'Eivissa i Mallorca, no Menorca, que va estar baix dominació anglesa. Però jo penso que entre decret de Nova Planta, previsió electoral i el procés sobiranista d'aquí, bé, aleshores aquí hi ha camins oberts.
Què passa respecte al procés sobiranista d'aquí vist bàsicament des de Mallorca? Mirin, nosaltres som en general una part de la població bastant discreta, és a dir, no, hi ha molta gent que parla poc de temes polítics, a més amb una majoria absoluta del PP, encara amb més motiu, cert sector de la població. Però hi ha molta expectativa, molta. Primer, a veure si surt bé. A veure si surt bé. A veure si aquesta unitat de la que se parlava avui, això continua, i això és essencial, la marca, la imatge de la unitat. Si això surt bé, hi ha prou sectors que se dinamitzaran. També és vera que tenim un sector important. No sé si vostès coneixen aquest llibretó. Això m'ha interessat molt, el llibre roig dels Països Catalans. Aquest llibretó és molt, molt curiós, molt interessant, publicat de manera descentralitzada, etcètera, etcètera, perquè du molta informació, de qüestions. Llavors, és vera que tenim un col·lectiu a Mallorca, que avui en dia es diu Assemblea Sobiranista, que diu, diguem-li Catalunya, ja no Països Catalans, això guia, d'en Pec Guia, duit en el segle XXI. Diguem-li Catalunya. Adavant amb Miquel Calçada ens col·loqui ja un dels seus portaveus, ja ho va dir. Diu, aquí res de diferències entre països, tots som el mateix, tots som el mateix. Jo escoltava i deia, mare de Déu, però bé, vull dir, des d'un punt de vista polític, això és molt complicat, això és molt complicat. Però existeix aquest grup, i aquest grup té diversos ateneus, a diversos pobles i a Palma, que per cert ara a Palma un d'aquests ateneus, els feixistes la setmana passada el van atacar i li van rompre els vidres, etc. Per un tema esportiu, per altra banda, un conflicte, en fi, en principi sembla que té a veure amb qüestions esportives, però en el fons és un tema de feixisme. Però, en definitiva, què hi ha aquests ateneus? Hi ha el sindicat d'estudiants de Països Catalans, que és un sindicat dinàmic, un sindicat actiu, que no participa de les institucions universitàries, però sí que participa a lluites de carrer, etc, etc, a mobilitzacions. Per tant, és un col·lectiu que se situa numèricament més important que anys passats i que aquest col·lectiu, la seva majoria, participa de la manifestació cada any, de dia 31 de desembre, bé, es fa dia 30, per commemorar l'arribada a Palma de Jaume I, i per tant reivindicant la Diada Nacional de Mallorca dia 31 de desembre de cada any. Aquesta manifestació els darrers anys ha tingut uns milenars de persones que han participat. Uns milenars. I si aquesta manifestació no hagués cremat alguna bandera no, i no hi hagués hagut una certa penalització, potser hagués estat encara més important. Però bé, de totes maneres, existeix tota aquesta corrent, tota aquesta tendència i tot aquest món digital, VilaWeb i altres coses que l'alimenta, Núvol també i altres iniciatives que existeixen. Per tant, en aquest sentit, aquesta realitat és. Aquesta realitat és i és una realitat de Països Catalans. I a més, els col·lectius més organitzats considerarien greu que les forces autoanomenades mallorquinistes o menorquinistes o nacionalistes no tinguessin present aquesta realitat. Per tant, en aquest moment, tota aquesta qüestió està damunt la taula. També és vera que existeixen grups organitzats, sobretot a Mallorca, i algun grup a Eivissa, i també una minoria a Menorca, perquè no dir-ho, això de Menorca, Catalunya, tanta germanor no és tant com diuen, és menys, però també és vera que ho és més la catalanitat de Menorca, una mica més que la de Mallorca i que la d'Eivissa. Però existeixen també grups organitzats en contra, radicalment en contra, que segueixen dient el títol d'un llibre de l'any 1938, Mallorca sempre espanyola, un llibre important editat de 1938, d'un militar, escrit per un militar. Vull dir, existeixen grups molt en contra i organitzats. I grups que molt de pit semblen predemocràtics. Això també és la veritat. Per tant, en cas de que aquí això vagi bé, cosa que desig, la veritat és que obrirà unes expectatives i un diari tan tradicional com el Diari de Mallorca,
que ja no és d'accionistes mallorquins fa molts anys, ni tan sols del grup Marc financer, que ho va deixar, té accions, però no té majoria, és de Premsa Ibèrica, una empresa prou important en el món de la comunicació, té el Levante, té el Diario d'Eivissa, des de que el procés sobiranista avançat ja comença a tenir tesis federals. Vull dir, que no sabem massa bé què vol dir, però almenys ja ha donat una mica de passa, no? Una mica de passa. Perquè allà la veritat és que a nivell de mitjà de comunicació ja ets explicat una mica una part de realitat i ens queda un diari, això sí, de Capital de Balears, que és Última Hora, que és de màxima difusió i que en aquest surt una mica de tot, una mica de tot, i que té corresponsalia a Barcelona, això és cert, i per tant informa bastant del que passa a Catalunya. Però, en definitiva, estaríem a un procés, jo crec que bastant obert. Plataformes. Aquest és un tema que l'hem treballat des de res anys, no, encara no m'he atrevit a publicar el llibre, però bé, sí que ja tenim prou material fet de plataformes que defensen l'unitat cultural, cívica, la relació, la interrelació que existeix entre tots els països. Mirin, n'hi ha bastantes, actives. En el món de la cultura, molta diversitat. En el món de la música, en el món del teatre, sector de joventut, gran diversitat. Amb aquest món digital que és molt important en tot aquest sentit. El món de les plataformes és, l'Institut d'Estudis Catalans en aquest moment està fent moltes activitats a Mallorca, n'està fent moltes, des de que té una persona responsable, Damià Pons, està organitzant molta activitat, avui mateix comença a Mallorca les activitats entorn a Miquel dels Sants Oliver, que també se n'han fetes aquí a Barcelona, que va ser director de La Vanguardia una sèrie d'anys, havia estat abans a Mallorca de l'Almudaina, i que també va estar a l'Ateneu Barcelonès, a la junta directiva, com a bibliotecari, etc. No? I s'estan fent bastantes activitats en nom d'Institut d'Estudis Catalans. Això està funcionant. Està funcionant relativament, i jo crec que hauria de funcionar molt més, la Federació Llull, que és la Federació entre Òmnium Cultural, d'aquí, Acció Cultural de País Valencià i Obra Cultural Balear de les Illes. Té una federació, es diu Llull, i d'alguna manera aquesta federació sí que està coordinada i sí que participen mútuament en activitats. I nosaltres, així com hi va haver mallorquins que participaren molt activament a 1714, aquí a Barcelona, duent alimentació, duent armes i ajudant a que resistís Barcelona fins que pogués, també és vera que en aquests moments també venim quan aquí hi ha cadenes, sabia, etc. Com ve gent d'aquí allà, quan fem manifestacions o el que sigui. Per tant, la qüestió reivindicativa, la qüestió de mobilització, jo penso que existeix. Els estudis també, les difusions culturals, a vegades hi ha retrocessos, a vegades és cert que costa tenir informació tant de País Valencià com de Catalunya, però també és vera que a vegades s'aconsegueix. Per tant, jo crec que estem davant d'un procés obert. Ara, aquest procés obert té un contrari molt grossos, molt grossos. Evidentment, entitats de tot tipus, financer, polític, etc., tenim enemics molt frontals. I això sí que ho hem de tenir molt present. És absolutament lamentable que els nostres governs, Catalunya, Balears, País Valencià, només hagin fet, des de que és autonomia, des de 1980, només hagin fet dos convenis de col·laboració. Dos. Un per editar les obres de Ramon Llull, l'edició crítica d'obres de Ramon Llull, conveni que encara existeix i que se va signar als anys 80. Segon conveni, el que he comentat, per la recepció de les emissores de televisió i ràdio entre els dos territoris. Els convenis entre comunitats autònomes són possibles. El que succeeix és que ens ha d'aprovar el Congrés de Diputats d'Espanya, que això és un impediment molt greu. Però el de Ramon Llull no el va arribar a aprovar per editar les obres de Ramon Llull, però se va fer com si l'haguessin aprovat. Això sí, mai ha anat a aquesta reunió el govern del País Valencià
i el té signat en aquest conveni. Vull dir, potser no se'n recordin o que no l'hagin vist mai, però jo sí que el tenia perquè vaig tenir una petita responsabilitat a l'Institut d'Estudis Balearis i clar, i el tenia i el havia d'executar. I amb el govern de Catalunya cap problema, i en la institució, les Lletres Catalanes tampoc, un organisme en el que se col·laborava i se feien moltes activitats. Però jo insistiria en què moltes vies a explotar a la situació actual, no només pensant en un possible futur molt allunyat. Certament, des de la perspectiva lingüística i cultural comuna i conjunta, i des de moments històrics en què sí que hi ha hagut relació, no de política institucional, però a 1936 hi ha el missatge dels catalans en els mallorquins i la resposta dels mallorquins en els catalans, just abans de la Guerra Civil. Molt important. Molta gent la va signar, molta gent va participar de les trobades. Associació La Nostra Parla, que s'havia fundat a Barcelona, va tenir molta activitat a Menorca, Mallorca i Eivissa. A València també, La Nostra Parla. Per tant, existeixen antecedents. Jo duia un altre tipus d'intervenció, però en Agustí m'ha fet canviar. És culpable del canvi operat. Però mirin, concert econòmic l'hem reivindicat conjuntament des de final de segle XIX. En el moment en què la democràcia, en la revolució de 1868, hi ha un intent de coordinar o federar Catalunya i les Illes Balears. Els republicans federals en aquell moment ho plantejaven en aquesta qüestió. Hem reivindicat conjuntament la llengua des del primer congrés de la llengua catalana. El primer congrés el presideix el pare Alcover, un mallorquí, que va ser un home de molt mal geni, després se va barear amb molta gent, però primer congrés de la llengua catalana i segon congrés amb prou presència de persones de tots els territoris i amb prou importància. Persones mallorquines aquí, en el món de la cultura i en el món de la política, n'han de destacar una sèrie. Han parlat d'en Gabriel Alomà, però han de parlar, i de Miquel Alsans Oliver, en el món del periodisme, per Antoni Maria Esbert, conseller de la Generalitat durant la Segona República, i un dels homes que va organitzar l'exili a Mèxic era mallorquí i tenia relació directa amb Mallorca. Joan Estelric, que va ser secretari de Cambó, diputat per Girona a distintes etapes. Estan parlant d'un conjunt d'aquestes de persones abans del 36 o abans del 39, més ben dit, però, en definitiva, en podríem esmentar moltes més i veure aquestes reivindicacions conjuntes que s'han fetes i sempre amb una perspectiva de coordinar. Revistes fetes a Mallorca com La Nostra Terra entre 1928 i 1936, revista d'alta cultura, que s'ha editat en facsímil fa relativament poc temps, és clarament de Països Catalans, en cultura i amb una previsió política. No en el sentit de formar un govern immediat, és a dir, sinó d'un procés d'anar avançant. I avui en dia la Federació Llull, certament jo crec que també l'hem de tenir present. Per tant, des d'un moderat optimisme, però des de pens que una raó històrica, hi ha molt de camí a fer. Ara també és vera que hagués estat imprudent en l'Assemblea Nacional Catalana incloure la reivindicació d'aquest col·lectiu de mallorquins que ho demanaven, que ja volien fer el procés tots junts. Això no hagués estat prudent políticament en aquests moments. Però sí que és vera que un futur probablement sí. Moltes mercès, doctor Serra. I ja per acabar la sessió d'avui té la paraula el doctor Alaba Ilac. Gràcies, bona tarda. Gràcies al Jordi Fernández Quadrencs i a tots els organitzadors per convidar-me. Aviam, per presentar, intentaré anar ràpid perquè comença a ser tard i arribem al final. Presentar l'evolució de la idea de Països Catalans a la Catalunya Nord i com els diferents sectors de la població nord-catalana s'han posicionat respecte a aquest concepte nacional i polític,
M'he plantejat de fer un repàs ràpid de la qüestió del catalanisme, entre cometes, aquest terme real, somiat o més virtual, d'aquest tros de territori nord-català que d'una certa manera és ple de contradiccions. Significa de plantejar-se la definició de la identitat, de les identitats que viuen els habitants que diuen que són catalans del banc nord de la frontera, no del Pirineu, com massa sovint es diu, sinó de la frontera del Tractat del Pirineu. Una qüestió que és difícil, a vegades bastant mal compresa per els sud-catalans. I en tot cas sí que notem que és una idea, un concepte que va evolucionant, que va canviant al fil del temps, aquesta idea d'identitat catalana, de catalanitat. Una simple afirmació, com jo he sentit a dir en boca de persones nascudes cap allà a principis del segle XX, nosaltres al Rosselló, nosaltres a Perpinyà, parlem català perquè abans érem espanyols. Ja és interessant, il·lustra una certa complexitat de la representació que poden arribar a tenir de la seva condició, de la seva història, i també ja hi trobem, de manera arrelada, d'una certa manera, un lligam amb la península. Al principi era iberisme i països catalans, per tant, a Perpinyà hi ha gent que han arribat i que arriben a pensar una mica així. Parlant de catalanisme, correspon bé aquesta paraula a una pràctica de la identitat a Catalunya Nord per la seva vaguetat, justament, i pel sentiment no gaire precís que hi ha al nord de l'Albera. A l'ocasió del col·loqui que vam fer a Illa, que eren Diades Poncianes, que es deia el 4 d'octubre passat, sobre escriptors nord-catalans i la Guerra de 14, la Primera Guerra Mundial, en el qual es va parlar bastant de la qüestió dels voluntaris catalans, aquí també una qüestió mitificada en bona part, o en totalitat, o gairebé totalitat, però que és interessant perquè va ser un moment de vincle, de relació molt important entre catalans del nord, del sud, a nivell d'idees, a nivell d'escriptors, de catalanistes, més d'un costat que de l'altre, i fins i tot d'elegits de Catalunya Nord, nord-catalans, que van arribar a alimentar i a entrar dins aquesta mitificació dels voluntaris catalans del sud a la Primera Guerra Mundial. Simplificant, doncs, vam poder recordar la posició del catalanisme rossellonès a principis del segle XX. En simplificant, era un patriotisme francès abrandat, incondicional en aquell moment, un catalanisme de tipus cultural que utilitzava una terminologia molt emocional de referència a la terra comuna, al poble, a la raça, deien en aquell moment, a la llengua, i deien tots que mai desapareixerà, als germans catalans d'Espanya. En tot cas, tot això hi era, efectivament, però en la societat nord-catalana hi ha poc indicis, al meu entendre, que el catalanisme fos realment arrelat de manera massiva i majoritària en la societat. És una societat que viu des de finals del segle XVIII, la Revolució Francesa, al ritme de la política francesa, i que a mesura que va avançant la història d'Espanya, la població nord-catalana s'allunya dels coneixements de la realitat que hi ha al sud de la frontera, de les il·lusions i dels projectes que hi poden haver. El projecte nacional o nacionalista, en fi, els dos són lligats, francès, és més engrescador, és més real que les vagues propostes utòpiques reivindicatives de la construcció o d'una construcció nacional catalana que s'anirà construint, ho heu explicat aquí, a partir de final del segle XIX, i a més Catalunya Nord és a darrere d'una frontera d'estat, és a dir, encara més lluny. Sempre o gairebé sempre tinc el costum, quan participem en taules així
o amb debats o amb treballs i que es posa damunt la taula la qüestió dels Països Catalans, clar, els Països Catalans bastantes vegades és analitzat per catalans del sud com el Principat, el dit Principat, perquè abans del Tractat del Pirineu Perpinyà és Principat també, Mallorca o les Balears i València. Segons com s'hi afegeix Andorra, però en tot cas sovint se pensa massa en termes de Països Catalans espanyols i més enllà de la frontera no s'hi pensa gaire. L'il·lusió d'una identitat o d'un ideari o d'un projecte compartit amb els catalans del sud rau solament en la catalanofonia, que és majoritària a començament del segle XX en la població. Hi ha també relacions dels catalanistes, els rossellonistes, els intel·lectuals nord-catalans amb els catalanistes del sud. S'articula la idea de petita pàtria amb la gran nació francesa i això no deixa lloc a un projecte polític per construir una nació tal com s'està fent ara. No es veu un projecte seriós ni viable d'un estat centrat que podria ser en les quatre províncies del Principat, i menys encara, evidentment, amb una cosa que tindria una dimensió de Països Catalans o fins i tot, per què no, de l'antiga corona d'Aragó. Des de final del segle XIX s'acostuma a datar un sorgiment d'una renaixença nord-catalana, té característiques literàries, festes de tipus felibrenc, relacions a finals del XIX amb el Verdaguer, un catalanisme que s'emociona en evocar el passat comú, que s'omple la boca de paraules commovedores, però mai arriba, mai trepitja el terreny polític. França és en aquell moment una superpotència, la segona potència mundial, i els catalanistes, tal com es presenten ells mateixos a Perpinyà, sempre tenen com a preocupació explícitament de defugir el terreny polític i no es defenen ells mateixos d'entrar en aquestes consideracions i es volen sempre quedar a nivell de llengua, de cultura. És cert, i s'ha citat fa un moment, que hi ha contactes, el 1906 hi ha participació de rossellonesos, de catalanistes, com diuen, al primer congrés internacional de la llengua catalana. Hi ha uns contactes, però el catalanisme no passa d'àmbits intel·lectuals i això no és accessible al poble, a la majoria de la població, que és illetrat en català, cal dir-ho, que és aculturat per l'escola francesa de Jules Ferry. Un exemple, els catalanistes s'expressen a començament de segle a la Revue Catalana, perquè ho escriuen en francès, el 1907, la Revue Catalana aquesta edita mensualment 300 exemplars. Catalunya Nord en aquell moment hi ha 200.000 habitants. Això dona una mica, crec, l'impacte que pot tenir aquest cercle intel·lectual. Alguns van fins a desenvolupar idees de tipus regionalistes, més per anticentralisme, el Joan Amada, per exemple, però es defensen sobretot de ser separatistes. Hi ha algun contraexemple, com el 1919 a la Renaissance Catalana, una altra revista, a l'ocasió d'un debat sobre la regionalització que es debatia en aquell moment, es proposava d'un tal Just Calverac, proposava d'unir el Rosselló, que era massa petit per formar una regió francesa, a la Catalunya espanyola i així deslliurar-la del jou de Madrid. Però clar, això és bastant excepcional i no té cap mena d'eco ni de debat. Si fem un salt als anys 30, constatem el naixement d'un moviment més polític,
de tipus pancatalanista, amb el nom de Nostra Terra, entorn de l'Alfons Mias, però això dura entre el 36 i el 1939. És promotor aquest Alfons Mias i la seva entitat Nostra Terra del terme Catalunya Nord, que és, que apareix per primera vegada en aquell moment, però no va més enllà dels anys 30. No hi ha veritablement canvi de representació de l'espai català en la població de Catalunya Nord. És més, la perspectiva de la guerra i primer el cop d'estat franquista, després el conflicte mundial, després la dictadura, allunya, evidentment, cada vegada més el coneixement de la realitat dels països catalans del sud de la frontera i també la possible identificació amb uns espanyols que són percebuts com, en el millor dels casos, com desgraciats o amb el complex de superioritat dels francesos com a inferiors, en tot cas menys desenvolupats. Per tant, quin interès hi ha a tenir relació? Als anys, si avancem, als anys 70, el catalanisme torna a sorgir, en aquesta vegada més marcat de les idees d'esquerra del moment. Hi ha una politització, efectivament, d'una reivindicació catalanista, però marcada en la línia revolucionària i marxista del temps. Per tant, no limita la repercussió, podríem dir, i la projecció d'aquestes idees en la societat. Als anys 70, 1972, neix Esquerra Catalana dels Treballadors, que es vol un partit, un altre, aquest evidentment d'esquerra, una altra acció regionalista catalana, aquest sense referents marxistes. A les eleccions legislatives del 73, Esquerra Catalana dels Treballadors fa 1,2% de vots i l'acció regionalista 2%. Això dona una idea de l'èxit o de la manca d'èxit que té aquesta proposta política catalanista en la societat nord-catalana. La mateixa Esquerra Catalana dels Treballadors, el 83, a les eleccions municipals de Perpinyà, encara fa 2,5% de vots. Parlem de Perpinyà i per anar cap a polítics i responsables de primer nivell, hem de dir alguna cosa de Pau Alduy, que és batlle, diputat i després senador de Perpinyà durant més de 30 anys. És una persona que amb molt d'oportunisme, com va ser de fet sempre un tret de la seva línia d'actuació política, va saber apropar-se i secundar les reivindicacions catalanistes, crea un centre de documentació i animació de la cultura catalana a Perpinyà i precisa, concreta, contactes amb responsables del sud. Sud-catalans. També és el moment de la definició de les regions a França als anys 70 i el mateix Pau Alduy demana formalment una regió catalana pròpia a París, de fet més per fer contrapès a Montpellier que treure profit a Perpinyà i a Catalunya Nord d'una institució pròpia que no pas per afany de catalanisme. El qui és el responsable del Museu de les Arts i Tradicions Populars a Perpinyà, el Josep de l'Oncle, a finals dels anys 60, començament dels 70, reuneix unes 10.000 signatures a favor d'aquesta unió, d'aquesta reivindicació d'una regió catalana. I, per tant, hi ha una mica de ressò, d'eco en la població d'aquesta reivindicació. Però si ja arriba a muntar-se una estructura que es diu Unió per la Regió Catalana, amb un miler de membres, entre els quals l'Alduy o altres diputats, personatges de primera fila del món polític nord-català, no passa mai de discursos i a l'hora de la veritat els polítics en particular funcionen amb les pautes i els mecanismes de la política francesa i no concreten aquesta reivindicació. Els anys 80, el catalanisme és marcat també pel suport del Consell General, equivalent d'una diputació en el sistema espanyol, que és viscut a Perpinyà com la institució més
que encaixa més i que correspon més a la identitat o al territori, en tot cas nord-català. Hi ha una represa en aquell moment dels contactes amb la Generalitat renaixent, als anys 80, és el moment de l'Alduí, ja he citat, del Guimalé, que és el president del Consell General, del Jacques Blanc, que serà el president de la regió administrativa Montpellier, i evidentment l'època del prestigi de Jordi Pujol. Hi ha una gran projecció de l'autonomia catalana que s'està desplegant en aquell moment. Se fa, per exemple, la celebració amb el Principat de Catalunya, amb la Generalitat, dels 1000 anys de la nació catalana, el 1988-89. Se crea a Perpinyà i se posa la seu a Perpinyà la primera euroregió, Tolosa, Montpellier i Principat de Catalunya. Hi ha unes primeres polítiques a favor del català a l'Ajuntament de Perpinyà. Catalunya Nord participa de manera bastant activa i concreta al segon Congrés Internacional de la Llengua Catalana, el 86, amb tota una sèrie d'actes que es fan a Catalunya Nord. La presència dels països catalans és difusa, d'una certa manera. Catalunya Sud com a realitat veïna és més concreta en el quotidià i en la representació mental dels catalans del nord. La dimensió política i nacional del concepte queda encara, però, limitat a àmbits, sobretot intel·lectuals, militants, estudiantils. Em recordo de l'Associació Catalana d'Estudiants, en la qual jo havia participat a la universitat als anys 80, i que teníem contactes amb els sindicats estudiantils nacionalistes del Principat, però també amb el bloc que s'havia muntat a Mallorca, que ens havíem convidat amb estudiants també del País Valencià. És a dir, que hi havia, fèiem realitat en aquell moment una mena de contactes i d'intercanvis a diferents nivells entre entitats del conjunt del que són els Països Catalans. Igual que la resta del territori, on gràcies a o per culpa del desplegament autonòmic, l'idea o el projecte de Països Catalans va quedant per això al marge de la política seriosa i de l'ideari majoritari. Estic parlant d'aquí dels anys 80. A les eleccions regionals de 86, Unitat Catalana, que es crea com a partit catalanista a Catalunya Nord, recull el 2,9%, per tant encara ens situem en aquest nivell d'acceptació per part de l'electorat. A les legislatives del 86, un partit socialista català, escissió del Partit Socialista Francès, fa un 2,6% també. El 91 apareix ERC Catalunya Nord, doncs clarament independentista en aquell moment. Però a les eleccions regionals del 92, Unitat Catalana fa 1,9% i ERC 1,1%. És a dir, que s'han partit els electors catalanistes, diguem. Els Països Catalans no són absents dels discursos o de les idees dels cercles i de les entitats més catalanistes, però no passen en els fets polítics. Hi ha realitzacions, no cal insistir aquí, fa 45 anys que existeix la Universitat Catalana d'Estiu, hi ha impacte de TV3 i dels diferents canals i de les ràdios catalanes que arriben a Perpinyà des del començament gairebé que existeix. L'Agustí Colomines deia que era, fins que podia tenir un impacte, en fi, una conseqüència negativa. Potser sí, és veritat, des de Perpinyà és percebut com una televisió espanyola en català, però és que és això o res. És a dir, quan dic res no és res, és telespanyola o telefrancesa, telefrancesa Perpinyà. És a dir, mira, si només hi ha TV3, és a dir, una tele espanyola en català, sempre és això i en tot cas mirarem el temps. És a dir, però és un dels elements que concreta la idea, aquesta espècie de referent comú d'àmbit cultural, lingüístic, imaginari,
i que té impacte més enllà dels 1 o 2% dels qui voten catalanista realment en el pla polític a Catalunya Nord. Evidentment, citaré també la creació i l'estructuració dels estudis de català a la Universitat de Perpinyà, en forma d'un institut franco-català transfronterer, que té un nom d'institut però és una facultat d'estudis catalans amb seu a un edifici que oficialment se diu la Casa dels Països Catalans, construïda amb el suport dels governs francès, sud-català, de les institucions europees, de les administracions locals. És a dir, que de manera molt, aquí també jo diria normal, us considero normal que uns estudis de català a Perpinyà tingui una seu que s'anomena així, seu de Casa dels Països Catalans, o la xarxa Vives, i si treia d'altres coses. Als anys 90, el catalanisme pren la forma de l'emergència d'una certa institucionalització. L'Ajuntament de Perpinyà en particular, encara una vegada, amb el Joan Pau Alduí, el fill de l'altre, i el Partit Unitat Catalana, que ha entrat a formar part del govern de l'Ajuntament de Perpinyà. Més que catalanisme, es tracta aquí d'una visió del batlle de reforç de relacions amb el sud. Com deia pel País Valencià i el Principat de Catalunya, Joan Pau Alduí és prou fi intel·ligent per adonar-se que més enllà de la qüestió catalana, i sap utilitzar la imatge i la qüestió catalana a favor de Perpinyà, però és que són els veïns més directes, per tant és normal, i hi ha interès econòmic, cultural, social, de tenir relacions els més normals possibles amb el veí directe. Però als anys 90 hi ha relacions sempre dels partits polítics, Unitat Catalana amb Convergència al Sud, el PSM, Unió del Poble Valencià, fins a fer llistes a les europees, però té més impacte a Catalunya Nord i a Perpinyà Barcelona, els Jocs Olímpics, els milers de catalans espanyols que són clients de l'Oxam, que aquestes coses més polítiques o més utòpiques així. Des dels anys 2000, el panorama polític catalanista se reparteix a Perpinyà entre Unitat Catalana, Esquerra Republicana i Convergència Democràtica de Catalunya, ho dic en francès aposta, perquè es presenta i existeix i es promociona a Perpinyà en francès. La idea de Països Catalans ha anat arrelant, potser més clarament la presència i el referent de Catalunya Sud, com deien començar el Jordi, en tot cas sovint hi ha confusió entre l'espai lingüístic i la pròpia Catalunya Sud, estricta. Vist de Catalunya Nord, a vegades, per la majoria de la gent, parlo, hi ha una Catalunya grossa, com deia el Guim Alé, que era el president del Consell General als anys 80, i hi ha, encara que com més difusió s'ha anat instil·lant, més claredat hi ha d'una realitat de conjunt. Aquesta precisió que va avançant, jo diria que va lligada a la consolidació també de l'ensenyament del català a Catalunya Nord i en el marc del sistema educatiu francès, que sempre té com a referent, més enllà de l'espai nord-català, el conjunt de l'àrea lingüística, cultural, i sempre se li posa en els programes del Ministeri d'Educació, són el català i els Països Catalans. Avui dia, i acabarem amb això, arran del procés sobiranista a la Catalunya Sud, es constata, diria, un doble moviment en la societat nord-catalana. D'una banda, l'expressió d'un suport tradicional, lògic, dels cercles catalanistes a la consulta, a les mobilitzacions, a l'anhel d'independència, però igualment, i això és nou, una presa de posició dels catalans del nord normals i corrents, els francesos parlen de ciutadà lambda, que veuen amb una certa simpatia i amb curiositat el procés que s'està passant just a costat seu. Il·lustració, això, crec que d'un canvi en les mentalitats de la societat de Catalunya Nord, el que percebi jo de manera directa és una evolució de la mentalitat que des dels anys 90
ha integrat com un represtigiament de la llengua i de l'identitat una evolució en positiu, més o menys discreta, potser aquí seríem amb el mateix pla que els caràcters, en fi, el comportament dels mallorquins, potser a vegades més declarat o més confessat, en tot cas, una opinió favorable a una Catalunya país normal, país de ple dret. Això m'ha sorprès, jo mateix. He sentit gent dir en francès que tan bon punt Catalunya sigui independent, ells demanarien la nacionalitat, el passaport. I clar, la interrogació del per què, i responen molt naturalment i molt tranquil·lament: bé, moi aussi je suis catalán, soc català jo també, home. No. Vull dir, si soc català i amb això no hi ha el problema del País Valencià on llengua i identitat no encaixen, la gent de Perpinyà sempre s'han reivindicat catalans, encara que hagin perdut la llengua, són catalans, quan es defineixen són catalans, i no nord-catalans, catalans i punt. I durant molt de temps han pensat fins i tot que eren els veritables catalans, perquè els altres són espanyols, per tant els que són catalans sense ser espanyols som nosaltres. No és que sense riure, vull dir, era molt seriós. I a més eren subdesenvolupats i això, per tant, vull dir... I doncs, ara, però, hi havia malestar perquè érem catalans en el marc francès, però això en el marc francès és connotat negativament. Per tant, no hi havia gaire perspectiva. Ara que hi ha un projecte que procura una certa il·lusió, quelcom de positiu, en el context de pessimisme que hi ha tot arreu, de crisi econòmica, de pèrdua de identitat, dels valors francesos, en fi, de tot arreu, a tocant de Perpinyà es produeix això i bé, la gent s'hi apunta, perquè sempre s'han dit que eren catalans i per tant si hi ha un país que es diu Catalunya i que és independent, és normal que jo en tingui el passaport. Per tant, i tanco ara, l'evolució de les mentalitats va en el sentit de una més gran coneixença de la realitat dels països catalans o de la realitat, en tot cas, lingüística, de la idea de països catalans, com deien alguns, com a projecte, i hi ha una possibilitat de considerar des del sud Catalunya Nord com un pont o com un punt més favorable, com a aliat per més projecció cap a Europa i cap a l'estat francès, en tot cas. I crec que hi pot haver en el futur una més gran acceptació d'unes relacions normals i vés a saber de fins a on pot anar una presa en compte política d'això. Vull dir, hem vist avui que és bastant sorprenent el que ha passat en relativament pocs anys aquí, al sud de l'Albera. No sé si n'hi ha molts que havien vist a venir la caiguda del mur de Berlín, que se celebra d'aquí pocs dies, o la desaparició de l'URSS. És a dir, no ho sabem. Hi ha elements concrets i hi ha una certa acceptació de relacions d'aquesta realitat conjunta i comuna. Gràcies.